Tots hem experimentat dolor alguna vegada. És una sensació molt desagradable que funciona com a mecanisme de protecció. Gràcies al dolor sabem que el cafè està massa calent o que ens hem trencat algun os al caure de la bicicleta. No obstant, el dolor crònic és una cosa ben diferent. És un dolor persistent i que per a la gent que el pateix, activitats com passejar per la platja poden resultar impossibles. El dolor delimita moltíssim, fins al punt que has de deixar de treballar. Hi ha moltes persones que el dolor el viuen d'una forma tan severa que és que no poden sortir ni del llit. Fas alguna cosa i te passes, doncs saps que ho pagaràs i car, perquè et pot representar estar dies al llit. Gràcies a les donacions a la Marató del 2006, en el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, un equip dirigit per la doctora Kristen va dur a terme un projecte destinat a entendre més profundament el dolor crònic. Visitem el Centre de Medicina Regenerativa de Barcelona, on ens explicaran els resultats d'aquest projecte que es va fer en col·laboració amb la Universitat de Cantàbria i l'Institut Cajal de Madrid. Actualment, els malalts de dolor crònic es tracten amb antiinflamatoris i opioides. Aquests, però, no són efectius per igual en tots els pacients. En aquest projecte es va estudiar el paper que desenvolupa el gen Bambi en la transmissió del dolor en ratolins. Esto es un estudio básico que nos ayudará a sacar informaciones que en el futuro se podrían utilizar por el desarrollo de fármacos, aunque ahora estamos en fase inicial. Els investigadors van generar un ratolí modificat genèticament en el que li manca el gen Bambi. Aquests ratolins no es poden distingir dels silvestres a simple vista. La diferència rau en que els ratolins modificats perceben amb menys intensitat el dolor. Una de les maneres de demostrar-ho consisteix en introduir la cua dels ratolins en aigua a 45 graus i es cronometra el temps que tarden a retirar-la. El ratolí modificat tarda el doble de temps en sentir el dolor. Aquestes investigacions, doncs, demostren que les vies relacionades amb el gen Bambi són essencials a la transmissió del dolor agut i neuropàtic, obrint la porta a la investigació de nous medicaments en un futur.